Bon dia a tots i totes, benvinguts i benvingudes a l'Acció Comunicativa al 25N, Dia Internacional per l'Eliminació de les Violències en contra de les Dones. Hem preparat diverses càpsules formatives que hem anat entrevistant a diferents professionals de la Fundació Surt i ara tenim amb nosaltres a la Chantal Genovart, tècnica del programa Obrim Portes i del SADI, que ens explicarà també què és. Hola Chantal, benvinguda. Hola, gràcies, moltes gràcies per convidar-nos. Què tal, com estàs? Abans de començar les preguntes. Doncs molt bé, aquí intentant posar el granet de sorra i explicar-vos què és la nostra tasca o quina és la nostra tasca dins dels programes que fem a dins de la Fundació. Molt bé, doncs som-hi. Primera pregunta, en què consisteix la teva tasca? Explica'ns una mica quina posició, quina figura desenvolupes a dins de Fundació Surt. Doncs principalment soc la responsable o coordinant els projectes del programa Obrim Portes, entès com un paraigües, no? d'un projecte que és d'atenció d'inserció sociolaboral a les persones, a les dones en risc d'exclusió social, en situació de pobresa o en situació de vulnerabilitat. Llavors, dins d'aquest paraigües hi ha diferents perfils i intentem adaptar els itineraris segons els perfils i les dificultats de les diferents dones que venen o que demanen acompanyament a la Fundació. Molt bé. En relació a aquest acompanyament que ens parles, que entenc que deuen ser de molts tipus també, perquè us adequeu a cada realitat de cada dona, com treballeu certs conceptes, com pot ser la bretxa salarial, el sostre de vidre, terra enganxifós, precarietat, feminització de la pobresa vers aquest col·lectiu de dones en risc i en situació de pobresa o a vegades també de violència? Sí, doncs clar, evidentment és primer fer una acollida, no? I escoltar la demanda de la dona que arriba a la Fundació i que té unes necessitats que escoltem i que intentem acompanyar, oferint-li els diferents itineraris que tenim i que pugui escollir quin és el procés que li proposem que encaixa en la seva situació personal del moment, no? I llavors una miqueta, doncs, com molt bé dius, és acompanyar en aquest procés de, moltes vegades, no sempre, però moltíssimes vegades és l'orientació laboral i la demanda és necessito treballar, aquesta independència econòmica, aquest objectiu laboral, però en el camí el que fem és intentar acompanyar en identificar totes aquestes dificultats, aquestes discriminacions que per raó de gènere, per raó de ser dones, doncs els dificulten aquests objectius. I intentar, doncs, amb aquests itineraris adaptats a les diferents situacions i diferents perfils que tenen aquestes dones, doncs, intentar, amb aquest acompanyament, que elles siguin capaces o que elles puguin identificar tot allò que poden treballar a nivell individual i també identificar tot allò que és estructural per arribar a entendre tota aquesta dificultat, aquesta precarització i feminització de la pobresa en el cas de les dones, no? Entenc. Clar, llavors, en aquest procés d'acompanyament, diguéssim, a vegades també, potser més a nivell emocional, també d'inserció laboral amb itineraris adaptats, quines són les principals estratègies que utilitzeu? És a dir, per fer possible. Digues. Clar, al principi, sempre el nostre itinerari, el que oferim, tant sigui, per exemple, hi ha un itinerari específic amb dones migrades que estan en situació d'irregularitat, en situació administrativa irregular, doncs acompanyar-les sobretot en la identificació de com funciona per exemple, la llei d'estrangeria, la llei d'acollida, com que es puguin situar i ser conscients de quin punt estan per gestionar els tempos i mirar tot allò que és estructural i tot allò que poden avançar en la millora de les seves estratègies a l'hora d'aconseguir els seus objectius, no? Però sobretot aquests acompanyaments comencen amb una part que té molt a veure amb un procés d'empoderament i per competències on a les dones intentem acompanyar-les en poder identificar quines són aquelles competències individuals que tenen com a dones, com a persones, pels seus processos migratoris, per les seves dificultats que han viscut, que puguin identificar-les. I és un procés d'empoderament on tu pots identificar aquestes competències, posar-los nom i traslladar-les a l'àmbit laboral. Llavors, quan tu les identifiques és quan les pots defensar i traslladar i veure que tu
tens moltíssimes capacitats, moltíssimes competències, en aquest cas moltes vegades transversals, que pots traslladar en l'àmbit laboral i que et posicionen amb una millor empoderament, autonomia i fortalesa. I després hi ha també una part tècnica que intentem també identificar segons les necessitats o els interessos de les dones, segons el mercat, la situació de mercat, no? Fer una proposta de formació professionalitzadora que també li ajudi a posicionar-se millor a l'hora de la recerca de feina, no? Però sobretot en aquest àmbit de que tant parlem d'empoderament i de competències, és aquest acompanyament, no? Veure tot allò, aquests àmbits de la meva vida que potser em dificulten per les tasques de la llar, per la situació de salut, per la situació d'habitatge, que no em permeten sostenir una formació, doncs jo si ho identifico, intentem fer en xarxa, i per això treballem molt en xarxa, en buscar aquelles xarxes que em puguin solucionar aquest problema per poder avançar amb el meu objectiu, en aquest cas laboral, no? Identificar tots aquests àmbits, no? Perquè al principi només era allò, identificar un currículum, identificar aquesta formació, però no me'n surto. Doncs, bueno, si faig un anàlisi molt més holístic, no? De quina és la meva situació vital, identifico, doncs si jo soluciono el tema, per exemple, de conciliació, moltes de les famílies que arriben a casa són dones monomarentals. El tema de la conciliació, realment, els horaris laborals és un tema molt complicat, no? Les càrregues, mil coses que dificulten, inclús els temes de salut o tema d'habitatge. Si jo estic en un procés de desnonament, em costarà moltíssim sostenir una formació o poder sostenir la feina. Llavors, doncs, intentar identificar i posar mesures, treballar en xarxa, informar de serveis, treballar en col·laboració amb tots els serveis i intentar acompanyar per aquest objectiu d'independència, d'autonomia i també, en aquest mateix procés, també identificar tot allò que és estructural, com bé parlaves, la bretxa salarial, el sostre de vidre, el perfil de les dones que arriben al programa Obrim Portes, tant les dones migrades com les dones que són nascudes aquí, moltes vegades més aviat des del terra enganxifós, no? És aquella precarietat. Com sortir de la precarietat, com sortir d'aquestes feines precàries i això els dificulta una miqueta aquesta autonomia, el poder llogar de manera individual la unitat familiar, però tot i així identificar com està el mercat, identificar tot allò que jo puc fer i identificar aquelles discriminacions que em fan tenir aquesta dificultat econòmica o aquesta situació de vulnerabilitat, no? Exacte, l'identificar, no? I de dir, veure, també visibilitzar i tenir consciència de la realitat que es viu. Entenc que també feu un procés també com d'informació, no? De posar totes les cartes sobre la taula, totes les alternatives possibles. Llavors, ara ja anant com més en l'àmbit de drets, quan treballeu amb el col·lectiu de dones, quins drets fonamentals, diguéssim, treballeu en el procés d'ocupabilitat i d'inserció sociolaboral? Clar, aquest enfocament de drets és importantíssim a l'hora de fer aquest procés perquè estem parlant de drets fonamentals, de drets de ciutadania, de ciutadanes de ple dret, no? Llavors, és un procés desculpabilitzador perquè a vegades sembla no estic prou empoderada, no m'he pogut formar prou, no estic prou forta i per això no me'n surto, no. Hi ha coses que són estructurals i que hem de denunciar i sabem que són drets que són fonamentals i que jo puc identificar, no? Llavors, en aquest cas, l'eix principal de la nostra fundació és la igualtat, l'equitat de gènere i veure totes aquelles discriminacions que són per salarials i a l'hora de fer una entrevista de feina que són per ser dones, no? Llavors, intentar això, enfocar-ho d'aquesta manera i també, sobretot, el tema de la diversitat. Com la diversitat, les diferents situacions, si em preguntaran si tinc fills, si soc monomarental, si tot això em dificultarà la feina, doncs són situacions de discriminació per raons òbvies de gènere o de temes de conciliació. Llavors, intentem treballar, com parlàvem, amb el part de les dones i també amb la xarxa, la participació comunitària, l'empoderament a través de la ciutadania de ple dret, visibilitzar les dones, les seves situacions, les seves diversitats i també treballar amb xarxa, com comentàvem, i amb el teixit empresarial. Tenim una feina de prospecció que fa una companya que és sensibilitzar les empreses de que totes i tots som responsables d'eliminar aquestes discriminacions per situacions, això que dèiem, de diversitat, de gènere, d'origen, i conscienciar que cal que les empreses facin moviments per també tenir aquesta responsabilitat social a canviar i veure-ho com un potencial a les seves empreses
canviar aquesta discriminació per les dones i per les dones diverses. Totalment, exacte. O sigui, com aquest accés al mercat laboral no només és com una tasca, diguéssim, d'aquest acompanyament a les dones, sinó també del teixit empresarial, de dir qualsevol condició que ens interpel·li és indiferent a l'hora de sentir-nos empoderades i de ser competents i de tenir aquesta oportunitat. Exacte, és una qüestió de drets, és una qüestió simplement de drets, de justícia, de contribuir a una societat més igualitària, però també és un enfocament de riquesa. O sigui, si en qualsevol, posem per exemple, en un supermercat, les persones que tu, moltes vegades dèiem, no? La persona responsable de la contractació, no? De les treballadores del supermercat, si tu veus les persones que tens a dins del supermercat, si tu a dins de la teva plantilla de treballadores tens persones diverses, tens dones, és una riquesa. Si s'enfoques des de la riquesa, des de la diversitat com a riquesa i l'equitat de la paritat i no només també a vegades les feines que són més feminitzades, doncs també això estar-hi present amb aquesta igualtat salarial, doncs les empreses tenen una part d'enriquir i d'enfortir la seva plantilla, no només per una qüestió de justícia social, sinó una qüestió d'interès en tot allò que podran abarcar. Si jo tinc una plantilla diversa, que té clientela diversa, estic segura que serà molt més forta la meva atenció, no? molt més enriquidora i molt més amb aquesta profunditat que totes volem a les empreses, que al final es transforma en una millor fortalesa, inclús en l'economia i en el funcionament de l'empresa. Perquè hi ha unes sensibilitats que si no la tens a dins de la plantilla no la tindràs com a l'atenció al client, per exemple. Exacte, totalment. És a dir, el fet de conèixer i de visibilitzar a nivell de l'equip laboral és com que també fa que les persones, tothom es senti també inclòs en el moment d'accedir. Per no parlar de la realitat que tu trobes quan tu trobes persones iguals on vas a comprar, on vas a treballar i arreu, no? Normalitzem la diversitat i això ens fa a totes una societat molt més justa i molt més forta i molt més rica. La diversitat com una riquesa i la justícia, no? I també hi ha alguns processos que tenen molt a veure amb posar en valor les tasques de cura. I això ho hem vist ara en el moment de la pandèmia, doncs l'essencial eren les tasques de cura i les feines més feminitzades i més precàries, no? I també el que treballem moltíssim és posar en valor aquesta economia reproductiva que sosté aquesta economia productiva que tenim, no? I amb aquests confinaments i aquests àmbits on tot el públic, el privat, el laboral l'ha passat a lo domèstic, doncs s'ha vist encara més el pes de les dones que tenim en l'àmbit domèstic. Totalment. La importància que tenim, exacte, no només també les tasques reproductives, sinó com ho abarquem tot i com de necessàries són. Li hem posat l'essencial. Hem parlat molt en aquesta pandèmia de què és l'essencial. Doncs precisament portem molt de temps des de la Fundació Surt reivindicant l'essencial del paper de les dones a la societat en l'àmbit públic i sobretot en l'àmbit domèstic, no? I que tot això sosté tot el més. I penso que és molt reflexat i hem d'aprofitar aquest moment per reivindicar-ho i perquè hi hagi una justícia més també salarial i de donar valor a el que realment sosté la vida. Però al final també aquesta pandèmia ha posat sobre la taula aquesta necessitat de transformació social, empresarial, estructural, o sigui, en tots els nivells. Exacte. Molt bé. I a l'hora que parlàveu, és necessari que aquest teixir xarxes, crear sinergies amb altres entitats i organitzacions. Si haguessis de destacar, diguéssim, algunes de les entitats amb qui deriveu o amb qui treballeu, quins serien aquests suports propis i externs que haurien de conèixer totes les dones, estiguin o no dins un procés d'inserció sociolaboral? Bueno, jo crec que el principal és els recursos públics, no? Els recursos de les treballadores socials que ha sigut complicat en aquests moments perquè hi ha hagut molt de col·lapse, però jo crec que sobretot treballem molt en relació amb els recursos propis dels ens públics, no? Del que són les treballadores socials i després tots aquests serveis que poden acompanyar, com és, per exemple, amb el tema de conciliació. Tenim diferents programes, per exemple, al Raval tenim el Casal d'Infants del Raval, que projectes específics per atendre, per atendre a les dones que es volen formar i tenen fills de 0 a 3 perquè no tenen plaça
les llars, a les escoles bressol, doncs, per exemple, intentar fer aquests acompanyaments, aquestes derivacions perquè les dones puguin sostenir les formacions o inclús per poder començar una feina, no? També tenim un recurs a l'entitat que és Famílies Col·laboradores i també en aquest temps, per exemple, moltíssim hem posat en marxa amb la Fundació SURT els recursos de banc d'aliments perquè hem vist que les dones que nosaltres ateníem en una setmana vista, en 2 setmanes de confinament, han entrat en una crisi total. Llavors hem tingut el tema del banc d'aliments i també una campanya de recollida d'ordinadors perquè la bretxa digital no afectés i no aïllés encara més tant a les dones amb fills i filles com a les dones també perquè poguessin tramitar els recursos, inclús per tramitar qualsevol cosa que no es quedessin aïllades i intentar pal·liar aquesta major desconnexió o major situació d'aïllament per causa de la bretxa digital, no? Totalment. Llavors, també, ara així com a última pregunta, quan us trobeu també en situacions, diguéssim, després d'aquesta inserció sociolaboral, us trobeu en alguna situació també adversa d'assetjament dins l'entorn laboral, quines són també les organitzacions que normalment treballeu o deriveu a les dones afectades? O sigui, que derivéssim, nosaltres fem, o sigui, el projecte mateix on estan, fem un acompanyament amb la figura de mediació, amb assessorament també legal si tenen algun dubte i també de col·laboració amb l'empresa d'aquesta inserció laboral i sempre poden acudir a nosaltres, no? Però amb les dones que passen pels nostres programes també moltes vegades les dirigim i moltes vegades han vingut, per exemple, a l'Oficina per la No Discriminació, han vingut a conèixer el servei i explicar, no? En el cas sobretot de les dones migrades o dones diverses que també tenen que identificar què significa o si jo estic patint un problema de discriminació, no? Però bueno, sobretot és això, és que sempre, en qualsevol moment que estigui, saben que poden venir i intentar fer aquesta tasca de mediació, si és amb l'empresa, doncs intentar veure quin és el problema i això ja, com que ho treballem des d'abans, també inclús l'empresa, si hi ha algun tema, doncs venen a nosaltres, no? I ja després, si és un altre tema, ja doncs busquem la situació concreta i la derivació al servei que sigui necessari, no? Molt bé, moltíssimes gràcies per les teves aportacions. No sé si vols aportar alguna cosa més, vols que parlem d'algun altre... No, jo crec que una miqueta ho hem dit tot, no? La política d'aquest acompanyament personal, aquest empoderament personal, aquest acompanyament a millorar l'ocupabilitat, a identificar tot allò que és estructural i a acompanyar-les a complir els seus objectius des de la seva situació, i implicar en aquest procés a tothom, no? Totes les entitats, les xarxes, el teixit empresarial i després també dins la Fundació tenim aquesta part que és la de recerca i consultoria on també fem propostes, intentem treballar les polítiques públiques que puguin millorar que això que és tan estructural canviï i no sigui tan difícil aquesta equitat o aquesta igualtat a dins la nostra societat per les dones i per les dones diverses també. Totalment, almenys anar avançant i anar fent passos entre totes i anar-nos cuidant també i curant. Doncs moltíssimes gràcies per participar en l'acció comunicativa i també per la gran tasca que feu des de la Fundació SURT. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Ens despedim, doncs, d'aquesta entrevista amb la Chantal Genovart. Dir-vos també que qualsevol consulta i dubtes que tingueu en relació a l'àmbit més laboral també podeu agafar cita a través dels contactes que us deixem a la part inferior. Estem fent atencions virtuals i també presencials. I qualsevol problemàtica que tingueu com a dones, doncs, relacionada amb l'àmbit que sigui, teniu un recurs i una fundació com és Fundació SURT, que aborden tants acompanyaments i tantes realitats. Com dèiem, al final, a través d'aquest treball en xarxa de la creació de sinergies i de contemplar tota aquesta diversitat com a riquesa, serà de la manera que ens farem més fortes i que anirem avançant i anar assolint aquesta igualtat i equitat de gènere. Moltíssimes gràcies per ser aquí i per anar seguint les càpsules formatives que estem fent. Moltes gràcies, que vagi molt bé i seguim amb les següents càpsules. Fins ara, ens veiem aviat.